M'encanta la nostra col·lecció de dinosaures. Això és tan genial. Hora de dinar. Indominus RX. Nyam, nyam, nyam. Hora de menjar, Allosaurus. Nyam, nyam, nyam. Deixa, Lex. El nostre estegosaure és molt més petit que l'Indominus RX i l'Allosaure. Tinc una idea per fer-lo més gran. Què? Dinosaure. Oh no, els nostres dinosaures estan per tot arreu. He de recuperar la meva vareta abans que destrueixin la casa. Aquest és l'estegosaure. L'estegosaure tenia grans plaques òssies a l'esquena. Sí, funciona. Posem l'estegosaure al seu lloc. He trobat un dinosaure. Dóna'm la vareta. Aquest és l'Allosaure, va viure fa 150 milions d'anys. El nom Allosaure significa llangardaix diferent. És un dels dinosaures carnívors més famosos. Sí. Ja t'he agafat. Tornem del teu lloc. Aquest és el Bajadosaurus. Ningú sap per què necessita ben aquestes espines. El Bajadosaurus és un dels dinosaures amb un aspecte més estrany. Tornem. Bajadosaurus. Has vist això? Oh, Déu meu, aquest és el Spinosaurus, anomenat per la seva espina de 7 peus de llarg. Va viure fa uns 100 milions d'anys. Sí, ja està. Tornem-te, Spinosaurus. Uau, aquest és el Ghiposuchus. El Ghiposuchus no és un dinosaure, sinó un gran cocodril extint. D'acord, fem-ho. Sí. Ja t'he agafat, Ghiposuchus, és hora de tornar. Uau! Aquest és el Parasaurolophus. Aquest dinosaure és famós per la seva cresta llarga. Sí, ha funcionat. D'acord, Dino, anem. On són els dinosaures? Oh, allà! Mira això, uau! És un Therizinosaurus. El seu nom vol dir llangardaix d'esquifa perquè tenia unes urpes enormes de fins a 1 metre. Vaja! Ja t'he agafat, anem. Has sentit això? Ve del menjador. Torno amb tu en un segon.
impossible. Això és un mosasaure. El mosasaure era un depredador oceànic de l'àpex, però no era un dinosaure. Era un gegant rèptil marí. Anem a posar-te dins. Què, un mes? Triceratops. El seu nom, Triceratops, literalment significa cara de 3 banyes. 2 grans sobre els ulls i una més petita al nas. Era massiu, aproximadament de 30 peus de llarg, 10 peus d'altura i podia pesar fins a 12 tones. Tens el teu Triceratops. Anem a posar-te de nou al lloc. Què? D'on ve? Pterodàctil. Sabies que els pterodàctils no són dinosaures? De fet, són rèptils voladurs que pertanyen a un grup separat anomenat els pterosaures. Anem a posar-te de nou. És un Brachiosaurus. Quin coll tan llarg! El Brachiosaurus podia menjar fulles d'arbres de fins a 40 peus d'alçada on altres dinosaures no podien arribar. Sí? T'he atrapat. Què? Has sentit això? Aquest és un Indominus Rex. És un dinosaure fictici, no un dinosaure real. Té trets mortals com força, intel·ligència, camuflatge i emmascarament tèrmic. Tornem-te al teu lloc. Aquest és un T-Rex. Ajuda a un altre? Corre, Alex, veig un altre. Steffi. No us preocupeu, nois. Estic aquí per ajudar. Sí. Ajuda'ns ràpid. Gràcies, Steffi. Steffi ha estat una cacera afortunada. No us preocupeu, tornem a casa. Nois, no juguem més amb les mides dels dinosaures, d'acord? Oh, sí. Espera un moment. El Brachiosaurus falta. Crec que l'he oblidat a fora, o no? Oh no!
Dinosaures. Hola. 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 Benvinguts al cinema de cartó. Jo i el meu equip hem creat això. 1, 2, 3. 3 entrades, si us plau. Seran $10. No. Només cartó. Oh, tinc una idea. M'encanta dibuixar. Oh, tens talent. Gràcies. Gràcies. Hora d'un descans. Crispetes fresques i saludables. Hola. Hola! Què voldries avui? Una crispetes petites per a mi, si us plau. Jo també. I jo em quedo amb la gran. Tinc diners. 1, 2, 3, 4, 5, 15. Wow! Moltes gràcies! Fet interessant sobre les crispetes. Les crispetes tenen més de 5.000 anys, trobades a Nou Mèxic. S'utilitzava tant per a menjar com per a decoració, per civilitzacions antigues, que portaven garlandes de crispetes per a cerimònies. Gràcies. De res! Hola. Les teves entrades. Oh, d'acord. Bé. Jo en tinc una també. D'acord. El teu número d'habitació és el 5. Ja pots anar. Tu, espera un moment. Què? No està permès portar el teu propi menjar. Només es permeten menjar de cartó al nostre cinema de cartó. Les llaminadures són dolentes per a tu i per a les teves dents. Ups, perdó. No ho tornaré a fer. Puc anar ara? Sí, ara pots. Eva, Alice, espereu-me, si us plau. Noies, per què no m'heu esperat? Va, Dasha, la pel·lícula està a punt de començar. Disculpeu. Si us plau, no veig res. No hauries de venir al cinema amb un pentinat tan alt. Bloquejarà la vista a la gent que està asseguda darrere teu. Aquesta decoració de cartó és massa alta. No puc veure. Anem a fer-la una mica més curta. Ara els visitants tenen millor vista. Fastigós. El menjar de cartó no està fet per menjar-se. Alice, Dasha, aniré a buscar alguna cosa més comestible que això. Ok. Veniu amb mi, nois. Porta 5. Porta 4. Porta número 3. Porta número 2. I 1. Oh, només mira aquest art de cartó. Hora d'agafar alguns aperitius per a mi i les noies. 1, 2, 3, 4, 6. Me fa tan bona olor. Sembla gairebé real. Les noies estaran encantades. Crec que és aquest. La paraula dinosaure prové de paraules gregues que signifiquen llangardaix terrible. Van viure durant l'era mesozoica, que es divideix en períodes Triàsic, Juràssic i Cretaci. Aquesta pel·lícula no és la meva, nois. Què? Què és això? Ajuda! Oh no! El meu menjar! Era el número 4.
o el número 5. Sí, crec que era el 6. Els robots poden ser tan petits com una partícula de pols o tan grans com un cotxe. Alguns robots poden aprendre de les seves experiències, una habilitat anomenada intel·ligència artificial. Quina pel·lícula és aquesta? Una pel·lícula sobre robots de cartró. Aquesta no és la meva pel·lícula. Necessito anar al lavabo. Aguanta amb això, tornaré de seguida. Ok. Ja està. De pressa! Els lavabos són només per visites ràpides, per filmar o jugar amb els telèfons. Si us plau, afanya't! He sentit alguna cosa. El nom Labubu es va escollir pel seu toc divertit i fàcil de pronunciar fonèticament, per coincidir amb la personalitat peculiar del personatge. Labubu és un personatge femení. Oh, Déu meu! Ai. Quina pel·lícula és aquesta? Aquesta no és la meva pel·lícula. Dasha, ets tu! Eva, on has estat tot aquest temps? Dasha, no t'ho creuràs. Em vaig perdre i vaig oblidar el número de la nostra sala. Eva, crec que era aquesta porta, la número 2. D'acord, que anem. Aquesta no és la nostra pel·lícula, Dasha. Sí, aquesta pel·lícula tracta sobre nadons. Dasha, agafa les teves crispetes. On és Dasha? Dasha. Primer l'Eva. On són? La pel·lícula s'ha acabat. Dasha, crec que el número de la nostra sala és el 5. Ups. Eva, Dasha, on heu estat? La pel·lícula s'ha acabat. És una història llarga, Alice. T'ho explicarem un altre dia. Anem ara. Hola! Benvinguts a la meva gelateria de cartró. Noies, agafem un gelat de cartró. No! No, gràcies, Dasha. No sóc una gran fan del menjar de cartró. Què voldries? Aquesta i aquesta. Quin fàstic! T'ho vaig dir, Dasha. El menjar de cartró no és per menjar. Ja sabeu, noies, el cinema de cartró va ser divertit, però gairebé no vam estar juntes, perquè seguíem oblidant el número de la nostra sala. Encara que aquest lloc sigui tan guai, és important estar juntes i seguir les normes. Cuidem-nos les unes a les altres. Uau! Deixa a l'Alax. Mirem què hi ha dins. Joguines de dinosaures. Tinc una idea. Fem aquestes joguines de dinosaures tan grans com aquelles escultures. Comencem amb els dinosaures. Tan gran. On són els dinosaures? Alex, corre!
estat tan espantós, nois. Maria, totes les joguines de dinosaures han desaparegut. Què fem ara? Sí, deixa. I hi ha molts dinosaures allà fora. Fem servir aquesta vareta per tornar-los. Anem. Aquest és un Vistaya Barsó. Aquest dinosaure era part de la família del també Rex, però va viure abans i era més petit i més ràpid. El seu crani tenia lòbuls i crestes, possiblement utilitzats per a exhibició o batalla. Espantós. Tornem-te a la maleta. Aquest és l'Ichthyovenator. El seu nom significa caçador de peixos. L'Ichthyovenator tenia dues protuberàncies semblants a veles a l'esquena i vivia a prop de l'aigua. Eren grans nedadors i menjaven peixos. Tornem a la maleta. On he d'anar? On són els dinosaures? Aquest és el Neovenator. El seu nom significa nou caçador. Espero que no em vegi perquè el Neovenator té molt bon olfacte. Tornem a la maleta. Oh, són només joguines. Sort que és només una joguina de peluix i no un dinosaure real. Una decoració tan genial. Impressionant. Oh no, és un Dimetrodon real. Ah! No ho sabies. El Dimetrodon va viure abans dels dinosaures, fa més de 290 milions d'anys. Anem a atrapar-lo. Sí, l'he agafat. Tornem-te a la maleta. Oh, no, aquest és l'Ankylosaurus. Necessito amagar-me. Espero que no em vegi. M'ha vist. La cua de l'Ankylosaurus tenia una gran massa pesada. Mira la seva esquena, tenia plaques òssies com una armadura. És hora de tornar a la maleta. Oh, mira, aquest és el Maiazeure. Disculpa, però he de tornar-te. Aquest és Bec l'espina. Encara hi ha moltes coses que no sabem sobre ell. Els científics només van descobrir una petita part del seu esquelet. Tenia punxes altes a l'esquena, probablement part d'una petita vela. Calma, és hora de tornar a casa. Vull agafar uns caramels. Espero que no hi hagi dinosaures dins. Aquest és el Sinoceratops. Va ser el primer dinosaure amb banyes trobat a la Xina i l'únic d'Àsia.
hora de tornar. Mira, és el teu germà. Escolto un dinosaure. Hauria d'estar per aquí. Tan a prop. Aquest és un Ceratosaurus. El seu nom significa llangardaix amb banyes. Mira les seves banyes. Espantós. Tenia una banya al nas com un drac. El Ceratosaurus tenia una cua llarga i flexible, igual que un cocodril. Tornem-te a la maleta. Mira, aquí hi ha un dinosaure real, aquest Diplodocus. El seu nom significa doble mongeta. Mira la seva cua i coll superllargs. Era un herbívor i menjava fulles. No m'agrada menjar fulles. És tan gran, li donaré a la Maria. Dash i Alex, hem de trobar l'últim dinosaure. Mira, aquests nadons. Però això no és un dinosaure. On podria estar l'últim dinosaure? És això un dinosaure? No és un cocodril. Tornem a aquest dino, ràpidament abans que ens atrapi. Deixa, Àlex, veniu, i ja hem trobat l'últim dinosaure. Fet. Hurra! Ara tornem a casa.